Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Són molts els joves que han tornat a les aules aquest mes de setembre. De fet, les tres facultats de Reus, de la Universitat Rovira i Virgili, ja estan en ple funcionament. A la capital del Baix Camp hi ha dos dels graus més massius, Administració i Direcció d'Empreses, i també Finances i Comptabilitat, i el grau de Medicina ha ampliat places enguany. De seguida ho repassem tot plegat amb el rector de la URB, convidat del Notícies d'aquest dilluns. És 9 d'octubre del 2023. De seguida saludem a Josep Pallarès. Abans, però, repassem altres informacions del dia, que també tractarem a la recta final d'aquest informatiu. El Reus Ocult, que ha aplegat gairebé 7.000 persones durant aquest cap de setmana a la ciutat, ha estat tot un èxit. Les novetats d'enguany han estat la ruta pels carrers Ample o els magatzems Llopis, dissenyats per Domènech i Montaner. I en cultura, la Diada del Mercadal ha tornat aquest dissabte amb 4 castells de gamma extra i 6 castells de nou a la plaça del Mercadal. Els xiquets de Reus, però, no han pogut aconseguir el primer nou de la temporada. Doncs el que volem fer avui, aquest dilluns, és saludar el rector de la Universitat Rovira i Virgili, el senyor Pallarès. Gràcies per ser nosaltres, rector. Avui, ara ho dèiem, hem fet una informació per explicar als nostres televidents doncs, com i de quina manera ha arrencat el curs. Hem saludat els tres degans de les tres facultats que hi ha a la ciutat de Reus per veure com han començat aquest curs 23-24 i aquest ha estat el resultat, una feina de Clara Marquigui. La Universitat Rovira i Virgili ja ha engegat motors per a un nou curs. Un any més són molts els alumnes que han triat estudis, graus o màsters, de la Universitat Pública de la Catalunya Sud. A Reus, la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut ha iniciat el curs amb normalitat. La nota d'accés als estudis de medicina continua a l'alça, alhora que és un grau que enguany ha comptat amb un 10% més de places. I ara tenim un total de 137 alumnes, i nutrició i fisioteràpia estan rondant entre pujades i baixades els 90-95 alumnes. El curs 2023-2024 serà important, d'una banda, per la celebració dels 30 anys de vida del grau de fisioteràpia, amb activitats al llarg de tot el curs, però també ho serà a escala burocràtica. Degut a que ens hem d'adaptar al Reial Decret, i això seguim un timing que ens està marcant doncs, la URB, i aquest any li ha tocat a Medicina. Dintre de un mes i escaig ja hem de presentar ja la memòria per poder-la presentar al Ministeri i entrar ja una altra vegada en un nou canvi de pla d'estudis del grau de Medicina. Durant aquest proper any hem de fer el mateix exercici que hem fet en Medicina, doncs, tant per nutrició com per fisioteràpia. De cara als pròxims anys, la facultat té el desig d'encapçalar tot un projecte d'internacionalització dels estudis de Medicina, un tema que ja està a l'ordre del dia a la Facultat d'Economia i Empresa. Al voltant d'uns 60, aquest any segurament pujarem, a 70, una de les estudiants nostres van a fer part dels seus estudis un quatrimestre o un any en una altra universitat estrangera. En quant al tema de captar estudiants de la internacionalització, també estem molt satisfets. Només aquest primer quatrimestre ja tenim més de 60 estudiants fent alguna assignatura aquí de grau. Al voltant del 75% dels nostres estudiants de màster són estrangers. La d'Economia i Empresa compta actualment amb 1.500 estudiants i ofereix els dos graus més massius de la universitat, ADE i Finances i Comptabilitat. Tenim dos dels graus més massius, que són Administració i Direcció d'Empreses i Finances i Comptabilitat. Han entrat 151 estudiants amunt i 110 a l'altre. El projecte actual d'aquesta branca d'estudis dona molta importància als convenis de pràctiques i la immersió en l'empresa, com també a l'actualització dels programes docents i les formes d'avaluació. I a Reus també comptem amb l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura, un centre que fa palès l'interès dels joves pels estudis d'arquitectura. Tenim més inscrits dels que voldríem, perquè nosaltres en principi la nostra quota està entre els 60-66 i de nova inscripció en tenim 72, per tant en tenim més dels que ens tocaria. Hem pujat molt en detall, estem en un 8,9 i per tant bueno, els estudis d'arquitectura tornen a tenir prou interès i la gent se'ns matricula i cada vegada més estem notant que la gent, no només la gent del nostre entorn, sinó la gent de l'entorn de Barcelona, de Girona,
també de Balears, venen aquí a estudiar. Els canvis de plans d'estudis també arribaran a aquesta escola, però de cara al curs 2024-2025. Ara mateix tenim uns estudis que són de 330 crèdits, que és estudis de grau i màster junts. Aleshores, això ho separarem amb grau i màster separat, i això serà de cara al 24-25. La d'arquitectura és una de les escoles que encapçala projectes de transferència de coneixements de les facultats a la societat. Una línia de treball que des de les diverses branques d'estudis vol aconseguir que la URB sigui clau en el desenvolupament de les societats actuals i futures. Doncs aquesta és la radiografia d'aquest mapa d'arrencada de curs. Rector, en fi, una valoració entenc que satisfactòria, no?, d'aquests primers dies. Sí, molt satisfactòria. A nivell global d'universitat, encara no tenim les dades tancades, encara s'estan matriculant alumnes de grau, estem en unes xifres que ronden un 5% d'increment en global respecte a l'any anterior, i quan tinguem les dades tancades, a final de, cap al desembre ja, perquè tenim grau, màster i doctorat, per tant, diguem, el nivell de doctorat sempre és el que acaba matriculant més tard, esperem superar les xifres de l'any passat, que van ser unes xifres rècord. Estem parlant de més de 15.000 estudiants amb els tres nivells formatius, més de 1.500 estudiants de grau, xifres que des de l'any 2010 no s'havien assolit, per tant, una gran captació d'estudiant per formar-se aquesta formació més primera a nivell universitari. A nivell de màster, hem superat els 2.000 estudiants, el curs passat vam superar els 2.000 estudiants, esperem que enguany mantindre aquestes xifres, són les xifres més altes d'estudiants que tenim des que hi ha l'estructura de grau, màster i doctorat, i a nivell de doctorat doncs estem en uns 1.500 estudiants de doctorat, molt per damunt en volumen i en proporció del que s'espera d'una universitat amb el nostre número d'estudiants, i com feien abans menció els degans, doncs un alt grau d'internacionalització, més de la meitat d'estudiants de doctorat són internacionals, i a nivell de màster estem ja per dalt del 30% d'estudiants internacionals, per tant, gran capacitat d'atracció, no només local, sobretot a nivell de grau, sinó també a nivell de màster i doctorat. Escoltàvem la degana de Medicina, dèiem, ens hem d'adaptar a aquest reial decret, això per aquest curs 23-24, exactament què s'ha de fer amb el model d'ensenyament que tenim ara a Medicina? Doncs, a veure, adaptar a aquests ensenyaments no és particular, com bé deia la degana, no és particular d'un ensenyament, és el Real Decret que ens obliga a totes les universitats espanyoles a adaptar els plans d'estudis a un nou marc legal que s'està desenvolupant. Tenim un període de cadència per poder anar implementant aquestes modificacions, i per això feien referència als degans i el director, doncs, jo este curs i l'altre curs que ve, perquè hi ha una gran feina a nivell administratiu que s'ha de fer, el nombre de tècnics de qualitat que es dediquen a aquestes tasques és limitat dins de la universitat, i per tant el que han fet és una planificació de tots els graus que estem fent, de tots els màsters, anar-los adaptant durant aquest període de cadència. I què impliquen aquests canvis? A nivell pragmàtic, de cara als alumnes? Bé, dependrà de cada títol. Hi ha una part que és molt tècnica, àmbits, coneixements, que s'escapa del dia a dia, per tant, hi ha una part molt tècnica, però sí que és veritat que hi haurà centres que aprofitaran aquesta obligació legal per fer una actualització de pla d'estudis. I, de fet, doncs ens trobem altres titulacions que, per exemple, volen desplegar graus duals, que ara enguany en tenim dos en marxa, a Química i a Turisme, i altres centres que farien ja aquest desplegament del grau dual diuen, doncs, ens esperem a fer aquesta modificació perquè així ja fem tota la transformació dels plans d'estudis. Per tant, és un requeriment legal que els centres poden, si ho consideren oportú, doncs, adaptar per millorar la formació que fa el nostre alumnat. Parlant de la Facultat de Medicina de Ciències de la Salut, hi ha aquell projecte, no?, de traslladar-la al campus Vallissens, de fer el campus Vallissens, a completar-lo definitivament. Bé, li he de preguntar. Abans li deia, rector, vostè deia que en el Reus li hem de preguntar per la nova Facultat de Medicina al campus Vallissens. Jo sempre contestaré i espero que cada vegada pugui contestar amb dades més actualitzades. De fet, és un projecte d'universitat i un projecte de ciutat, el poder tindre aquest campus en l'àmbit de l'hospital, del Centre Tecnològic de Nutrició i Salut, en les facultats d'Economia i Empresa, l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura i la Facultat de Medicina. És un projecte
que amb el darrer, amb l'equip anterior, se va fer un estudi preliminar a nivell de l'Ajuntament, tenim una primera dimensió econòmica del que representaria, com se podria modular, i de fet amb la primera reunió que hem tingut amb l'alcaldessa, amb la Sandra Guaita, doncs ha estat la primera, primer ens van dir bon dia, i després dir-nos bon dia va ser la primera qüestió que vam posar damunt de la taula, i treballarem colze a colze en l'Ajuntament, de fet ja ho estem fent, per aconseguir aquests 80 milions, que és l'estimació de traslladar tota la facultat al campus Bellicent, doncs colze a colze amb l'Ajuntament i amb la resta d'administracions per poder-ho aconseguir. L'alcaldessa ve del món universitari, del món de la investigació. De fet, la universitat és un dels pilars del seu programa de govern i de mandat. Han notat canvi amb l'entrada de Sandra Guaita a l'Ajuntament de Reus? O continua... Jo crec que tenim una sort, no només a Reus, sinó que tenim una sort a moltes empreses, a molts llocs on anem, a molts platós de televisió, de trobar gent que ha estudiat o que forma part de la URB. Llavors, per tant, això és un valor afegit que ens predisposa a tota la societat a empènyer en aquesta direcció. En el cas de la particular de Reus, doncs, encara hem tingut un parell de reunions, és veritat que ens estem organitzant ja d'una forma més sistemàtica per tindre aquestes planificacions conjuntes, perquè al final els grans objectius, que són objectius, aquest és un gran objectiu el que diem del trasllat de la facultat, doncs no el pot aconseguir l'Ajuntament sol, no el pot aconseguir la Universitat sol, el que hem de fer és treballar junts amb aquest objectiu i veure plegats quina és la millor estratègia que en cada moment, en cada conjuntura política, podem anar posant damunt de la taula. El primer que s'ha de fer és un projecte informatiu, un projecte executiu, tenim quantificat l'import econòmic i això és la primera feta que ens han marcat. Una altra de les qüestions de la universitat és que està en diversos punts del territori i que tota la gent del territori al final pot acabar estudiant a la URB. Però en aquest territori tenim un dèficit, un problema, que és el del transport públic, que és el de les connexions. S'ha avançat en alguna de les qüestions que hi han estat en els últims anys sobre la taula en quant a connectar d'alguna manera millor els campus, de connectar els centres de la ciutat amb els campus? Estan negociacions amb la Generalitat, amb els diversos ajuntaments que també formen part de l'àrea metropolitana? Són aspectes de planificació territorial, per tant, sobrepassen l'àmbit estrictament universitari, i sí que és veritat que amb les diferents institucions implicades ja estem treballant. Abans de l'estiu estàvem parlant del projecte del carril, d'unir tots els centres a través del tramvia, unir tots els centres universitaris. Esperem que pugui ser una realitat. També estem treballant amb el baixador de... El baixador de Bellicent, que es posa al costat precisament del campus. Que també serà un element de millora d'aquesta comunicació. Per tant, tot depèn de com se mesura. Tothom voldria que anés molt més ràpid, però jo crec que portem un ritme on veiem projectes que estan apareixent damunt de la taula i la nostra obligació és que no es parin i que arribin a bon port. El finançament de la universitat, rector, ràpidament, perquè és l'última pregunta que li puc fer per temps, com està la situació? Perquè també els rectors fa temps que també demanen una nova planificació per poder tenir unes millors finances, uns millors comptes a les universitats. Les taxes, abans vostè em deia que també estan reculant lleugerament a la universitat de casa nostra, però és cert que continuen sent molt elevades i que la universitat també té tensions en aquest aspecte. Sí, a veure, si mirem la xifra bruta, són 135 milions per aquest any 2023, que és una xifra 15% superior a l'any anterior. Per tant, un podria pensar que estem nedem en l'abundància, no és així. El finançament de la universitat bàsicament té dues parts, una part que és el finançament estable, que és el que ve per part del govern i les taxes, que comentàvem abans, que això està molt estabilitzat, per tant, diguem-ne, té el creixement vegetatiu que té la població que forma part de la comunitat universitària. On hi ha més diferències és en la part d'ingressos competitius. L'any passat vam ser capaços d'aconseguir 46,7 milions de recerca competitius, tant a nivell de projectes, a nivell espanyol, però també sobretot a nivell europeu. Per tant, la xifra bruta s'ha de separar en dos termes. Si mirem només la part de finançament basal que ens dona la Generalitat de Catalunya amb les taxes, doncs clarament estem
ja fa anys, no només nosaltres estem infravalorats. De fet, la mateixa llei espanyola, la LOSU, que s'ha aprovat recentment, fixa com a objectiu de finançament l'1% del PIB, la part pública, que fos l'1% del PIB de Catalunya, el que tingués destinat a universitats. Estem molt lluny d'aquí. El Pacte Nacional per la Societat del Coneixement fixa el 0,8%, tampoc hi arribem. Per tant, tant a nivell espanyol com a nivell català, hi ha uns objectius fixats que són superiors al 0,7 i escaig que tenim actualment. Per tant, però jo sempre dic que necessitem més diners, però no per tindre més diners, sinó per poder donar un millor servei, per tindre la millor formació de qualitat, el millor professorat i ser capaços també de ser atractius a aquest talent estranger, que està a l'estranger, que pot ser local o no, que està a l'estranger, per captar-los i que poder crear aquesta regió de coneixement i desenvolupament territorial, que al final és l'objectiu que té la universitat. És Josep Pallarès, rector de la Universitat Rovira i Virgili, a qui li agraïm moltíssim que vingui, perquè sempre que el truquem bé, i això també és d'agrair, cal reconèixer-ho. Moltíssimes gràcies per ser una vegada més aquí a Canal Reus. Un plaer, com sempre. I amb vostès, de seguida el que fem és anar a publicitat i tornem de seguida en la recta final de l'informatiu. Fins ara. Poder visitar espais que normalment no es mostren al públic, conèixer patrimoni existent o desaparegut de la història de Reus, és el que han pogut fer els milers de visitants que han participat a la 9a edició del Reus Ocult aquest cap de setmana. El Reus Ocult ha tornat aquest cap de setmana amb una proposta de 8 espais visitables i una ruta pel carrer Ample. Precisament la ruta ha estat el tret més novedor d'aquesta edició, ja que s'ha recuperat després d'uns anys de no fer-se'n. En aquesta ocasió s'ha escollit una via que ha tingut nombrosos noms al llarg de la història i que conté edificis històrics com l'Institut de Puericultura, dedicat a reduir la mortalitat infantil, la Casa Ramon Vendrell, edificis de cos, o La Palma, un espai que s'ha conservat gràcies a una mobilització ciutadana que va tenir lloc als anys 80. La campanya de La Palma per al poble. Allò va ser, diguem-ne, un punt d'inflexió en el fet que la ciutadania es mobilitzés per recuperar un espai públic per ús públic i ús lúdic. I bueno, va haver una mobilització que se'n van sortir i fruit d'aquesta mobilització a dia d'avui podem gaudir d'aquest espai. Els magatzems Llopis, dissenyats per Domènec i Montaner, l'Espai Boule, la Casa Gasull o l'Escola Maria Cortina, han estat altres punts que s'han pogut visitar durant els dos dies. La iniciativa busca que els visitants coneguin el patrimoni, prenguin consciència d'allò que tenen a la vora, aprenguin a estimar-ho i vetllin perquè es conservi. Ara la ruta me n'he adonat que hi ha més dibuixos, que els edificis són de diferents colors, perquè abans, passant per aquí, només mirava el terra cap endavant i no miràvem cap a dalt. Però hi ha moltes coses del patrimoni que no el coneixem del tot, i llavors em sembla com una iniciativa superguai, pues per poder conèixer una mica més, saber com era abans, que clar, els que són més joves, hi ha moltes coses a les que t'expliquen que no, com que ja no ho has conegut, si no tens ningú que t'ho explica, mai ho arribes a saber. Quan passi per aquest carrer i per altres carrers, el que faré és apagar el mòbil i mirar una miqueta cap a dalt per no perdre's tot això que tenim, que és una meravella i que cal compartir entre tots els ciutadans i conservar, sobretot. Les visites s'han pogut fer gràcies a una 80ena de voluntaris que s'han implicat en el Reus Ocult. Ara, l'associació sense ànim de lucre ja pensa en la propera edició, que serà especial perquè s'arribarà a la número 10. I com ho sabem? Gireu-vos. Tot plegat en un cap de setmana on la plaça del Mercadal ha copsat la informació castellera en el marc de la Diada Bianual que se celebra a Reus. Una actuació de màxims en què s'hi han pogut veure 4 games extres per part dels castellers de Vilafranca i la Vella de Valls i 6 castells de nou. Els xiquets de Reus, però, no han pogut aconseguir el primer nou de la temporada. Els xiquets de Reus han estat molt a prop d'assolir el 3 de 9 en folre en la segona ronda de la Diada del Mercadal. La construcció ha anat pujant fins a col·locar la cotxadora, però quan l'enxaneta s'enfilava pels dosos, el castell s'ha trencat. Fotuts, emprenyats i, òbviament, satisfets zero. Vull dir, no ha anat com volíem, no... I ens ho esperàvem, ja és el segon castell de nou que provem enguany i se'ls trenca sense voler, vull dir, se'ls trenca sense esperar-nos-ho, i això és fotut. Però, bueno, sí que tenim 3 setmanes més d'assaig, tenim 3 setmanes més de guerra, tenim 3 setmanes que la colla, si vol, i apreta. Tornarem a posar aquest peu de 3 de 9 dalt. L'actuació havia començat molt bé pels anfitrions, amb un sòlid 2 de 8 en folre.
però la caiguda del 3-9 en folre en segona ronda els ha condicionat la resta de la jornada. Els de la camisa avellana han optat per un 4-7 i un 4-7 amb el Pilar. Han tancat l'actuació amb pilars de 5 i de 4. Els xiquets han compartit plaça amb 4 golles més, els castellers de Vilafranca, que han descarregat un 2-9 en folre i manilles, un 5-9 en folre i un 4-9 en folre, la Vella de Valls, que ha carregat un 4-9 en folre i pilar i un 2-8 sense folre i ha descarregat un 4-9 en folre i un pilar de 7 folrat, els capgrossos de Mataró, que han completat la tripleta màgica descarregant el 3-4-9 en folre i el 5-8, i finalment la jove de Tarragona, que també ha descarregat el 3-4-9 en folre i el 5-8 i ha tancat l'actuació amb un pilar de 6. Repsol t'ofereix el temps. Anem amb la previsió meteorològica. Després d'un dilluns de sol i temperatures de nou de rècord, amb vista demà sí que es preveu que el cel estigui enterbolit, tot i que les temperatures es mantindran tant a Reus com també a la resta del Baix Camp i al Priorat. I és a partir de dimecres que el sol tornarà a fer acte de presència, de la mateixa manera que dijous i divendres. Les màximes tornaran a rondar per sobre dels 25 graus i les mínimes no baixaran dels 15. Pel que fa al vent, s'espera que les ràfegues se situïn al voltant dels 10 km per hora. I abans d'acabar, explicar-los que tan bon punt acabem aquest informatiu, donarem pas al Fons d'Armari, el nou programa que estrenem avui i que repassarem amb les històries i les notícies dels darrers 25 anys que hem explicat des de Canal Reus. És un nou espai que forma part de la programació especial d'aquesta tardor per l'aniversari de Canal Reus. És dilluns i, per tant, també ja fem comptes amb Clara Marquiegui i després Cercle Central amb Joel Gomis. Avui, Joel, què ens portes al programa d'esports? Exacte, Marc. Com cada dilluns, avui al Cercle Central veurem el més destacat del cap de setmana per començar el programa. I després ja anirem a les entrevistes. Avui ens visita el Raül Lucha, l'entrenador del Riudoms, i també l'Anna Virgili i la Júlia Sesmilo, organitzadores del Trofeu Ciutat de Reus de Gimnàstica Rítmica que es viurà al Pavelló Olímpic aquest cap de setmana. Per tant, que ningú s'aixequi del sofà, que d'aquí uns minuts comença el Cercle Central. Gràcies, Joel Gomis. Ara sí, fins aquí. Moltes gràcies per la seva atenció i confiança. Ens retrobem demà a partir de les 2 del migdia. Fins aleshores, la informació del dia la trobaran ampliada al web canalreustv.cat. Acabem de passar un molt bon dilluns.